Parles a la IA com si fos una màquina o com si fos una persona que t'ha d'ajudar? Encara hi ha gent que li diu a la IA fer resum, generar text, llistar 5 punts. I clar, la IA fa el que pot. Si no li dones context, si no sap a qui va dirigit el missatge ni com vols el to, el resultat serà fred i genèric. En canvi, prova això. Necessito un resum d'aquest article, com si fossis una professora que ho explica als alumnes de batxillerat. Ara estem parlant d'una altra cosa. El resultat és molt més clar, entenedor i adaptat. Quan comences a parlar com si fos un col·lega o un professional, ella t'entén millor, perquè la IA no endevina res. Reacciona al que li dius, literalment. Així que no parlis com un robot si no vols respostes de robot. Parla com una estratega i tindràs respostes útils, aplicables i pensades per tu.